Hola, sóc jo fent veure que miro a algun lloc quan en veritat utilitzo aquest plano per explicar-vos que vaig perdre l'autobús de tornada a Barcelona i em van haver de comprar un bitllet d'AVE als meus pares perquè si no em quedava atrapat a la capital. Em feia vergonya dir-ho al mig del tren perquè no volia que em miressin amb cara de persona rara i per això he aprofitat per gravar aquest recurs. Us estimo molt a tots, continuem amb el blog. Ja hem arribat a Barcelona, ara vaig a buscar algun lloc on estar-me fins que comenci la uni i crec que continuaré editant coses que encara he de pujar. Clar, és que com aquesta setmana he estat molt ocupada, la setmana anterior, bueno, ja ho veureu, ja ho haureu vist, suposo. No he pogut editar el vídeo al cap de setmana i l'estic editant ara, llavors és com molt enredarit i he d'estar fent dues coses a la vegada, així que aprofitaré ara que tinc aquest temps mort de fins les 5:45 que no faig res per acabar d'editar això i després, si em sobra temps, estudiaré per un examen que tinc dijous, que també cuidado, saps? Madre mia, estic patat. Acabo de deixar tot preparat-lo de YouTube, tot preparat-lo de TikTok i tot, i jo no hi sé res més fins la setmana que ve. Ara em vaig a una entrevista que tinc amb una professora, amb el meu grup de treball, i després ja a desconnectar totalment. Avui he gravat molt poc del dilluns, però és que no he fet res. I també estic tot el dia tancat a una biblioteca, editant i fent feina. De fet, quan arribi a casa aquesta nit estudiaré pel dijous, que tinc un examen que he dit abans, i segurament després d'estudiar pues, faré poca cosa. Demà pel matí ja intentaré fer més TikToks o jo què sé, però demà pel matí tinc autoescola, important. Aquesta setmana és bastant crítica, molts dies d'autoescola tinc aquesta setmana, em sembla... No sé com ho faré. Per avui ja hem fet completament, o sigui, estic mortíssim. És que fa que no toco el llit, vamos, més de tot el dia fora, he arribat de Madrid a la universitat directament, bueno, jo estic que no m'aguanto ja més, o sigui, avui perdoneu-me perquè el contingut del dilluns ha estat literalment res, però és que tampoc he fet res interessant, m'he passat tota la tarda editant, anant a classe, intentant no morir-me de literalment les poques forces que tenia, i demà ja m'intentaré llevar el més d'hora possible, he d'organitzar-me la setmana, tant acadèmicament, tant en tema de les coses que plantegi fer aquesta setmana, tant al TikTok com al YouTube, he d'organitzar-me, però avui ja, és que avui no puc fer res més, ja estic completament que jo completament. Llavors ja demà veurem a veure què faig, veurem quines històries ens esperen demà. Dia llarg que es planteja demà, dia llarg. La veritat és que no tinc gaires ganes d'assolir el dia de demà. M'agradaria parlar molt més i m'agradaria parlar sobretot sobre les primeres impressions, no, d'aquesta primera setmana que he tingut gravant el blog anterior, que espero que us hagi agradat, però crec que no és el moment, o sigui, estic molt cansat i prefereixo fer-ho en un moment en el que estigui més presentable i en el que estigui pues, millor, un lloc millor, sense que estigui aguantant la càmera, així que ho deixarem per avui, així que nada, ens veiem demà. Vale, no tenia pensat gravar res ara, però és que acabem de publicar la llista provisional de les assignacions del CICUE i jo vaig inscriure'm fa 2 mesos per a veure si podia entrar a Madrid pel segon semestre de l'any que ve i estic molt nerviós, no m'esperava res, en plan no m'esperava que ho poguessin ara. Estic horrorós, no em vull ni mirar la càmera perquè tenia pensat com dutxar-me abans de gravar qualsevol cosa, però és que crec que no puc aguantar-me, no puc aguantar-me. Llavors, si m'he d'emportar la decepció, me l'emporto ara perquè no puc... Vale, vaig entrar al correu, està al correu, estic aquí amb l'ordinador, vale? Que no es vegi, estic amb l'ordinador. En el meu cas només vaig marcar 2 opcions, o sigui, en plan, o entro o no entro. És un 50-50, no vaig marcar opcions secundàries perquè no me'n volia anar a cap altre lloc. Llavors, tot depèn de si ha entrat o no. I estic super nerviós, tio. Madre mia. A veure, termini per reclamar o renunciar fins al 20 d'abril. Si voleu renunciar a la plaça, presentar la sol·licitud. En cas no hi ha ninguna renúncia... Vale. Ai, que veuré ara, estic super nerviós. Vale, ja surt l'enllaç. Estic molt nerviós. Vale, hem de buscar el NIU ara, no? El DNI. Buah. Espérate, ho estic veient bé? Estic molt nerviós, estic super nerviós. Estic molt nerviós. Oh!
No m'ho puc creure. Però això què vol dir? Això vol dir que sí? No m'ho puc creure. Crec que... Els alumnes de l'UBK han obtingut la mobilitat SICUE per cursar estudis d'altres universitats del curs 2025-2026. Crec que estic a dins. Espera, és que estic molt nerviós. No m'estic entrant del panorama, no m'estic entrant del panorama, no m'estic entrant del panorama. És que no m'estic entrant del panorama. Però crec que sí. És que estic aquí, Universitat Autònoma de Madrid. No ho puc creure. Estem dins. Estem dins. O sigui, crec que sí, vale, és que ho he aconseguit fa... Sí, ho hem aconseguit. Que fuerte. No ho puc creure. No ho puc creure. Perquè aquí està la gent que no, o com? Clar, denegats, i jo estic a la part d'acceptats. Veritat? Que han obtingut. Pues nada. Ara només falta saber si ho podré fer o no, però quina puta il·lusió, o sigui, que fuerte, no ho estic esperant, no ho estic creient, no ho estic creient. Bueno, he aprofitat per centrar-me una miqueta i a aquestes hores m'he organitzat més o menys, almenys, amb els estudis i l'autoescola. Tema TikTok, no he fet res, però és que hi havia coses més urgents, òbviament, i he estat repassant l'examen que tinc pel dijous, que és que tampoc ho veig complicat. Molta gent està molt preocupada, almenys a la universitat, per aquest examen, però és que jo veig normal, perquè és una assignatura que és molt de fer experiments a classe i és com que m'ho he estat repassant i dic, és que per la poca teoria que hem donat, literalment ja ho porto bé, saps? I després he estat fent tema d'autoescola, m'he ficat en contacte amb la meva profe que m'ha trucat per organitzar-nos com farem el dia de l'examen i les pràctiques, perquè tenim els dos un horari bastant estret i hem de fer pràctiques perquè és que he d'aprovar l'examen. No puc suspendre, o sigui, no m'ho puc permetre. I sé que és molt difícil aprovar la primera, perquè molta gent aprova a la segona o a la tercera, però és que no m'ho puc permetre perquè necessito el carnet, perquè llavors els temps d'espera són molt llargs i se me'n va a dates que no em van gens bé. Llavors era una miqueta caos tot. Ara, en menys d'una hora he d'agafar l'autobús, he de baixar a la universitat. Avui més tinc 4 hores també perquè la meva profe de mates continua de baixa, llavors millor perquè avui és un dia que anava a ser un dia llarg, però no. Això sí, ens ha tornat a deixar feina, que ja veurem com farem la feina, perquè, madre mia, però en fi, vaig a preparar-me, no sé si gravaré alguna cosa per al TikTok, ho editaré a l'autobús, no ho sé, ja ho veuré. És veritat, he de fer la maleta i he de fer la motxilla per anar a la universitat, que ahir vaig anar a la universitat amb tot el cap de setmana i no pot ser, i no ensenyar la meva taula perquè està feta un desastre, bueno, en veritat la puc ensenyar, m'és igual, està feta un desastre, però ara l'ordenaré perquè m'ho emportaré per la universitat i intentaré ficar ordre rapidet, perquè he vist que tinc el menjar fet, tinc uns macarrons allà a la nevera i he dit, ja sabem el que dinem. Ja sabem el que dinem, però bueno, necessito, en plan, ja, fer-ho tot ja, en plan, sí. Si l'altre dia vaig poder-me organitzar en mitja hora 40.000 coses, puc fer-ho ara, no tinc tantes coses a fer. Però bueno, ens veiem ara. Dios, fa super bon temps. Què és això? Vaig en màniga curta, estem a casa ja a l'estiu. M'encanten aquests dies. Ja veuràs perquè demà es fica a ploure i sigui horrible. Crec que no he mirat el temps, llavors no vull fer spoiler ni agafar-ho, però ja he acabat la primera hora, ara anem a la segona, anem a fer... Què toca ara? Habilitats comunicatives. Bueno, 2 hores en les que estaré mirant l'ordinador i en les que probablement m'organitzi per fer tot el que he de fer aquesta setmana. O sigui, amb el tema dels TikToks, perquè l'altre, tema estudis, ho he estat fent aquest matí i ho he estat fent després per la tarda, ara a la classe, i a l'examen del dijous el veig assequible. O sigui, a mi no em tenia com preocupat, ai, mira, aquella profe anava amb mi. El veig assequible, no ho sé. O sigui que ara, amb la classe que tinc ara, em dedicaré a fer guions, potser, perquè editar no tinc res a editar, ara mateix no tinc material per editar. Llavors faré guions i potser aquesta nit gravo un per tenir-lo per demà, i demà pel matí gravo el del dijous, perquè el dijous estaré estudiant, i el del divendres podria estar bé, però m'agradaria preparar-me per tenir bastants dies. És que m'agradaria, però és que no he pogut perquè el dilluns ja us vaig explicar que va ser un caòtic, el dilluns va ser un dilluns d'infarto,
m'agradaria tenir un dia en el que gravés tots els TikToks de la setmana i els edités entre aquell dia i el següent, perquè no tingués problemes, però bueno, és que és molt complicat. En fi, me'n vaig a classe. Sí, un altre cop estic utilitzant aquest recurs per gravar la veu, però aquí em van demanar que fes alguna que representés per mi la lectura, i jo estava pensant, joder, Marc, amb el poc que llegeixes, ara has de representar... Aquí se'm va caure el llapis, vale? Vaig tornar-lo a agafar, ui, que tonto que soc, vale. Pues això, bàsicament, que no sabia què representar, però bueno, al final em va quedar algo així. Què penseu vosaltres? No sé, jo, la veritat és que bastant content estic amb el resultat. Vale, soc la persona més tonta del món perquè podria haver anat per Diagonal, podria, però va dir no, me la jugo. Vaig a plaça Catalunya. I què passa? Que ara, com ja està Marc, per favor, com que el Marc ha dit que anava per plaça Catalunya, està a punt de perdre l'autobús. Ai, me cago en mi... No insultis perquè llavors tot això ho has de censurar. I és un to. Ai, me cago en tot. Ai, perdo el bus. El perdo, és que jo el perdo. És que el perdo. És que és tonto. És que soc tonto. Bueno, ja és tard, ja he arribat a casa, he sopat, he estat fent feina i bueno, el que he fet és organitzar-me la setmana, com he dit en els clips anteriors que m'he d'organitzar. Ja m'he organitzat, també he fet amb la llibreta que m'he agafat, si puc col·locar-vos a la càmera. Amb la llibreta ja m'he organitzat tot el que vull intentar fer aquesta setmana, perquè tampoc em vull obligar a fer-ho, vull intentar-ho. Tinc ja els TikToks que pujaré, bueno, com m'he dit, tinc ja els TikToks que pujaré aquesta setmana si tot va bé, i si no em dóna la vida no ho faré. Però aquest és el planning. Per YouTube també he ficat que he d'editar el vídeo, vull pensar un altre contingut que fer a part d'aquest, però això ja seria com al futur. Primer em vull com acostumar a fer això, a fer aquests vlogs que em porten molta feina i no és com per ficar-me més feina a sobre. Vull acostumar-me a fer això i llavors per un futur m'agradaria plantejar un nou format, no sé quin serà, però tinc diverses idees, ja aniré pensant què pot ser. I després amb la universitat, doncs, m'he organitzat per demà. Què vull fer demà? Que, bueno, en aquest cas el que tinc que fer és repassar per un examen que tinc el dijous, que m'he de mirar la llibreta, que la tinc per allà, he de repassar uns apunts de matemàtiques de la setmana passada que no vaig estar gaire atent i no ho vaig llegir, llavors m'he de llegir perquè aquesta setmana tinc nous apunts que mirar-me per fer noves feines, llavors m'he de posar al dia amb lo de la setmana passada, que tampoc és molt, però bueno, és important, no?, posar-se al dia. I després també vull mirar un treball de geografia que crec que és molt fàcil de fer i me l'intentaré treure de sobre. Ja veurem què passarà, la veritat. Una cosa que us volia comentar, em vaig donar compte que en l'anterior blog l'àudio s'escoltava molt baix. Intentaré ara fixar-me en aquest blog i que l'àudio quedi equilibrat, perquè em va estar supermalament perquè un vídeo que me'n vaig currar, no?, perquè jo en realitat és que estic aprenent. I és el primer, no sé què, s'escoltava bastant baixet. O sigui, es podia arribar a escoltar, però, per exemple, si estaves al metro, no?, que jo per exemple vaig com revisar-lo al metro, amb el soroll del metro jo no l'escoltava, amb els auriculars, i joder, em va saber bastant de greu. Però bueno, en fi, és la primera vegada que faig un vídeo, llavors són coses del directe i de l'edició, que ja aniré corregint, òbviament, no es neix sabent. Pues res més, la veritat, o sigui, ara ja em sembla que faré trucada un rato, no ho sé, la veritat, no estic tenint un dia gaire animat avui, no és el millor dia de la setmana, definitivament. Però bueno, potser, no sé si gravaré alguna cosa o em llevaré demà pel matí. Demà em vull llevar pel matí per fer tot això. A més, demà no vaig a la universitat, demà serà un dia per estar per casa, en el que aprofitaré per fer moltes coses. I no sé si ara la trucada estaré chill o simplement faré alguna cosa, o no ho sé. En fi, tinc un guió d'un dels TikToks que el vaig fer l'altre dia a l'autobús. Normalment no acostumo a fer guions, però mira, em va donar per fer guió. I no sé si el seguiré, suposo. En fi, bona nit, ens veiem demà. Bé, jo hi queixant-me de que volia llevar-me d'hora i volia fer coses i volia aprofitar, no sé què, vale, m'he llevat a la 1 al matí. M'he llevat a la 1 al matí, de migdia, perdó, no he fet res. Ara tinc autoescola, estic amb la Mireia, ma germana. On vas tu, Mireia? Jo me'n vaig a la universitat. Una puta merda. Però no, i no em gravis així, que se'm va tota la papada, no sé gravis de més amunt. Vols agafar tu el... Ai, és que mira, no em fas fer, Així, no? Sí, tu controla el bloc ara. Pues eso, jo m'he d'anar a la universitat, un conyazo, perquè la classe avui és una merda. Però amb una mica de sort aniré i piraré abans. Que es va queixar perquè la setmana passada no la vaig incloure en el meu blog. I ara pues, he donat el seu foco.
el que em mereixo. Pues bueno, Bueno, ara anem a la uni. Bueno, tu i jo no, jo vaig a l'autoscola i vaig a la uni i després em ficaré a casa a repassar el que havia de repassar i a fer els TikToks que he de fer i editar i a fer coses, perquè la vida és dura. Vale, ara que s'ha millorat comentar és que demà per fi em tallarem el cabell, tinc unes ganes perquè se m'embrida molt ràpid, el tinc molt llarg, em molesta molt, i ja per fi demà s'acaba aquesta tortura, em tallaré el cabell com m'he tallat sempre, estaré un altre cop amb el cabell curt, podrem respirar, en general estarem bé. Una altra cosa, també, i és que tinc l'examen de conduir d'aquí a 2 setmanes justes, o sigui, el dimecres 23, que és Sant Jordi, allà, tinc l'examen allà, i la veritat és que estic bastant preocupat, perquè jo em veig bé per l'examen. La cosa és que, a veure què tal, perquè jo sempre el dia de l'examen és com que et fallen els nervis, et poses nerviós, bla, bla, bla. Tio, a vegades no suporto les motos, o sigui, estàs gravant alguna cosa i de cop et fiquen allà a apretar-li el gas que dius, per favor, pots parar, sisplau, estic gravant. En fi, el propi d'autoescola m'ha trucat en plan, fa 2 hores, en plan, Marc, desperta, perquè sap que em dormo. I és com que m'havia enviat un missatge en plan, avui et va fer classe i jo li havia dat senyals de vida. I m'ha trucat en plan, Marc, què tal, desperta ja, no sé què. I jo, perdó, és que m'he dormit. I per això tinc classe ara. Jo et juro que avui volia matinar. Però és que no sé per què... Bueno, ahir és que em vaig anar a dormir una miqueta com... raro no, i ha fet que avui em llevi com super tard. Perquè tampoc tenia com moltes ganes de fer res. Però bueno, quan arribi a casa, això sí, em faré una dutxa perquè fa una calor. En general necessito com renovar, literalment, renovar-me. I demà pues, tinc moltes ganes també de tallar-me el cabell perquè fa que tingui també molta calor. Bueno, ja he arribat a casa, la pràctica de conduir ha anat bé, jo crec, o sigui, la professora no em veu malament, però encara hi ha moltes coses que s'han de polir, o sigui que, bueno, encara tinc 2 setmanes i unes quantes classes que la setmana que ve serà increïble, però, bueno, tampoc m'ha vist tan malament, que això em tranquil·litza, que la professora em digui que em veu més o menys bé. Llavors, ara el que faré serà acabar d'editar un TikTok que he de pujar avui ja, literalment, i gravaré ja, crec que tots els TikToks de la setmana, els bruts, els deixaré ja gravadets, 100%. I començaré a editar. I m'agradaria també poder jugar un rato a Pokémon. És que vull jugar a Pokémon perquè m'he de passar una cosa que no em passo, però també he d'estudiar. Que pereza. En fi, vaig a fer totes aquestes coses perquè m'estava aquí apalancant al YouTube, estava veient el blog del Carlos Peguer i m'he ficat en plan modo que quasi em dormo i dic no, prou, Marc, has de fer feina, has de fer coses, has d'aprofitar el dia que vas a la uni, aprofita el dia que estàs un dia més tranquil. Així que nada, em posaré a fer coses. Vale, ja he gravat uns 3 TikToks, els bruts, estic fet un desastre, no? Perquè tinc aquí tota la roba, perquè em vaig canviant la samarreta perquè no siguin tots els dies la mateixa samarreta i sembli que són dies diferents però és el mateix, soc un showman. I ara pues, gravaré l'últim que em queda perquè he decidit que em queden 2. Un serà un altre storytime i l'altre serà un TikTok de música, simplement en plan jo fent lip-sync, perquè el diumenge pues, no es treballa tant, i ja està. I pues, després d'això editaré el que tinc per avui, a veure si puc pujar sobre les 7 i ja ho deixo fet. I després em miraré la llibreta de física i després editaré o jugaré, ja veurem. Però clar, estic aprofitant que encara em queden hores de llum, no?, per acabar de gravar aquestes coses i després ja pues, dedicar-me a fer altres coses. Perquè editar ho puc fer de nit. Uala. Madre mia. Estic bastant cansat, la veritat. Jo ja, avui he acabat. He fet de tot, com heu estat veient, he pogut aprofitar, jo crec que bastant bé el temps. I ja està per avui. Demà m'he de llevar d'hora, he de matinar, tinc moltes coses a fer, tinc que anar a tallar-me el cabell, per fi, tinc unes ganes de treure'm aquest niu de sobre, increïble. He de fer una prova de l'autoscola, també demà he de fer una altra pràctica i després he de córrer per no perdre l'autobús, que tinc l'examen. Demà és un dia bastant estressant, almenys fins a les 5:30 de la tarda. Quin pa de setmana, o sigui, quin pa de setmana. El bé que jo estava la setmana passada
vull que arribi al cap de setmana, que també et dic, vull que arribi al cap de setmana i em quedaré a casa segurament, pues, jo que sé, jugant o jo que sé, qualsevol cosa, perquè per sort he deixat moltes coses preparades, però falta editar molt, però almenys ja està preparat. En fi, la veritat és que tinc bastanta poca energia aquesta setmana. No sé per què, però no està sent la millor setmana del mes i acaba de començar. Però bueno, crec que jugaré una miqueta a la Switch, que l'estic carregant, que fa molt temps que no la provo, i ara que sortirà la 2 m'ha entrat com una nostàlgia rara, i m'aniré a dormir, literalment, no crec que faci gaire cosa més. Jugar una miqueta, estic veient una sèrie de fons, ja me'n vaig a dormir, perquè és que si no demà no em podré llevar de la son que tindré. En fi, bona nit. Bon dia, què tal? Fatal, jo fatal. Avui és un dia que la veritat és que no és gens divertit el dia d'avui. He hagut de matinar, que això és una mala notícia per mi. Estic rebentadíssim, estic ara a la meva peluqueria, que vaig tard. En fi, després he de fer una pràctica, sin más, i després de fer la pràctica hauria d'anar corrents a la universitat per fer un examen. I és com, és que no podré parar de fer coses fins a les 5 de la tarda i no tinc gens de ganes, la veritat. O sigui, preferiria qualsevol altra cosa abans d'haver d'assumir el dia d'avui. Però bueno, clar, la vida de vegades és complicada, la vida de vegades és difícil i avui és un d'aquests dies. Bueno, no és difícil, en veritat, sí, el que he de fer és com, literalment, ja me joderia, saps? Mira, quasi m'atropella un cotxe. Això sí que hagués estat una cosa molt difícil per la meva vida. Ai, en fi, que vaig a veure si em tallen el cabell, per fi em trec aquest niu del cap i ja començo a tenir un cabell de persona decent i no un cabell de persona despelotxada tot el dia, com vaig sempre. En fi, ens veiem ara. Ja m'he tallat el cabell, ja estic per fi lliure. O sigui, por Dios. Us agrada? Espero que sí. A mi m'agrada, estic content. La veritat, ho trobava a faltar. L'última vegada em vaig fer el cabell diferent i m'agradava, però crec que m'agrada més aquest tall que el que tenia abans. M'agrada? Sí, m'agrada més, em fa molt més, no sé. Jo què sé. Bueno, he fet la pràctica de conduir també. Crec que ha anat bastant bé. La meva professora més m'ha dit que hauria de vigilar ficar abans l'intermitent, però si l'únic que m'ha dit és que he de ficar abans l'intermitent, significa que tampoc vaig tan malament, vull dir, me podria haver dit és que frenes molt fort, o és que no vigiles, o és que et saltes. No, només m'ha dit els intermitents. Llavors dic jo que ni tan mal. Ara, dinarem perquè en mitja hora agafo el bus, he de fer la maleta, però em dóna temps. Així que nada, vaig a dinar ràpid, em calentaré uns macarrons aquí al microones i ja està. I cap a casa, cap a la uni a servir. A servir el què? Un excel·lent examen. Bueno, excel·lent no ho sé, però almenys espero fer-ho bé. Genial, tinc l'examen d'aquí a una hora i hi ha un embús que t'hi cagues a la carretera, vull dir, encara queda com a mínim 3 quarts per arribar a Barcelona, un quart arriba justet a l'examen, o sigui, m'estic ratllant. Perquè si arribes molt tard no et deixen entrar, òbviament, i aquí els cotxes no avancen, i a mi això ja em comença a preocupar. Un examen que més o menys crec que em sé, que també et dic, no he estudiat gaire, però és que l'examen és molt fàcil, però et deixen utilitzar els apunts a classe, vull dir... Però em preocupa, perquè clar, si això no avança, no, jo no arribo a temps, i necessito arribar a temps. Uah, no m'acostumo a veure'm com Marc Pelon, que estic ara mateix. Acabo de fer l'examen, crec que ha anat bé. M'ha fet fer una mica de speedrun al final aquesta dona, perquè ha dit nois, 5 minuts, jo com que 5 minuts? Tenia encara com 3 exercicis per fer, bueno, 3 no, 2 per fer. I l'he acabat ràpid, els 2. L'únic que l'últim he hagut de fer-lo en plan speedrun, en plan pa, i no sé com haurà quedat. No estic gravant amb allò, veritat. Vale, soc tonto, sí que estava gravant amb l'àudio que volia. El que us deia, que no m'ha donat temps de fer com ho volia fer un exercici, llavors he hagut de fer com super ràpid, modo speedrun, i no sé com haurà quedat, la veritat, espero que bé. He hagut de fer en plan punts senzills, tipus pam, perquè llavors a sobre s'havia de fer un dibuix, llavors jo m'he volgut currar més el dibuix que l'explicació, i llavors no sé si li agradarà, si li semblarà bé, si li semblarà malament, a mi ja m'és igual, ja acaba l'examen, que bé quin sol, com em toca la cara, por Dios, em ficaré morè, no ho sé, però... Ara tinc classe, en teoria. No sé què fer. Un altre cop es presenta el debat dels dijous, no? D'anar a aquesta classe, no anar-hi, anar a casa... Quantes coses, no? Bueno, ara veuré què faig. Bon dia! Buah, estic super il·lusionat, super emocionat. Vaig a veure els meus nens. Vaig a veure els nens de la meva autoescola, anava a dir. Vaig a veure els nens de les pràctiques que estan assajant i no ho saben, o sigui, és com per sorpresa. Estic super emocionat, estic super nerviós, estic super... Que fuerte, que fort.
Que fort, Dios. És que els trobo molt a faltar, vull dir... A veure què tal va. Us anem informant. Vale, ja estic a Terrassa, que és on feia les pràctiques. Estic molt nerviós. Estic a literalment 5 minuts de l'escola. I quines ganes, sí, vale, ja puc creuar. Quines ganes, tio. Joder, estic com super emocionat. Vull dir... Que fort. És que mai la profe que arribés amb 10 minuts de retard, perquè així fos com sorpresa pels nens, no? I com que no s'ho esperessin. I, joder, això és fuerte. Estic molt nerviós, sí, fa com des de gener que no vinc aquí. Ha sigut com moltes emocions quan he vist aparèixer, molt heavy tot. Uau. Ploraré, segurament. No sé si ara, després, algun dia d'avui. Avui ploraré, en fi. A veure què tal. Aviso de primeres que la qualitat de vida aquí serà bastant dolenta perquè estic sota una estació. Però acabo de sortir de l'escola i, jope, mare meva, estic supercontent. O sigui, trobava a faltar a tots els trobava a faltar. En plan, estic supercontent. Els nens s'han alegrat molt, m'han vingut tots a abraçar, que dic, per favor, pareu perquè ploraré. Si em veniu tots a abraçar com si fos aquí, jo què sé, Gandhi, em fareu plorar, saps? I he estat veient com feien l'obra de teatre, estan repassant. Ha sortit bastant bé. A veure, van una miqueta desorganitzadets a vegades, però són molt monos. Jo és que no puc dir-los res de negatiu perquè són tots supermonos. I què passa ara? Què passa? Que he de tornar a la meva ciutat amb Rodalies. I què li passa al Rodalies? Què li passa? Què no li passa, no, al Rodalies? Doncs que va tard. Que va tard, havia de passar, no passa. Jo tenia hora a l'autoescola d'aquí mitja hora i amb el tren, que en teoria hauria d'estar passant ara per aquí, que no està passant, com veieu, em donava temps d'arribar, doncs no em temps d'arribar. Ara he hagut de retrasar la classe fins a 2:45, que la meva pobra profe no podrà descansar, que li he demanat perdó 30 cops, perquè, que, tia, perdona'm en sèrio, perquè en plan, jo és que ho havia calculat amb el temps de sobre per poder arribar amb temps i no tenir aquest problema. Doncs no, la Renfe ha hagut de deixar-me malament, a mi, com o no, i ara pues, tocarà esperar quasi 20 minuts que queda perquè passi una cafetera com aquestes a recollir-me i em porti a la meva ciutat. En fi, estic molt content. Per l'altre estic molt content i tinc moltes ganes de veure'ls el dia de Sant Jordi a l'obra de teatre, perquè l'obra de teatre és de Sant Jordi i tinc moltes ganes de veure'ls. I també tenia moltes ganes de veure la meva professora de pràctiques i estava perfecte, també molt bé estava ella i me n'alegro molt, la veritat. O sigui, estic supercontent. I res, ens veiem ara, nois. Vale, hi ha hagut un canvi de plans i en comptes de fer la pràctica al tornar de la Renfe, me l'ha canviat la meva professora ara, no sé si ho he explicat això, a 2:45. I estic anant pel pàrquing perquè vaig tard. Bueno, no vaig tard, però vaig just. Llavors he dit, vaig a tallar camí per aquí i nada, pues, ara toca una horeta i després de dinar, que m'estic morint de gana. Jo necessito menjar ja, literalment. I no he editat res de TikTok, no he pujat res. M'ha fet molta mandra avui, com no ho faci després. Perquè no serà perquè no tinc els clips gravats. El problema és que no fa per editar-los. En fi, vaig a conduir. Hola. Buah, ja estic a la nit. No he gravat res durant tota la tarda perquè no he fet res. Porto un divendres bastant... Després de conduir, és que no he fet res. He dinat i m'he estat tota la tarda mirant una sèrie, perquè no tenia com, literalment, forces per fer res. Perquè no sé, en plan, porto com tota la tarda i ara part de la nit en plan, com... no trist, però cansat, no? Cansat o no sé, com baix d'energies, no sé, raro. I mira, no anava a gravar, però és que necessito gravar alguna cosa, ni que sigui perquè no em quedi tan curt el divendres o per donar una mica de pas llavors el dissabte. Ai, però bueno, no sé, en plan... És allò que dius, estàs ratllat per alguna cosa, però no saps per què estàs ratllat. I és com una merda perquè dius, hòstia, per què estàs com trist, diguem-ne, no? Si tampoc t'ha passat res. Però potser sí que t'ha passat alguna cosa i no saps el que t'ha passat perquè no ho estàs com renderitzant, diguem-ne. No sé. Sigui el que sigui, no crec que tardi molt a dormir-me perquè és que per estar així... És que no tinc ni ganes de jugar. I jo suposo que a la mínima em poso a jugar a l'ordinador i se'm passa. Però allò estàs com cansat, dius, és que no tinc ganes de fer... Estic mirant una sèrie perquè no comporta, tipus, esforç mental.
Però no sé, espero que demà sigui un millor dia, la veritat. He d'editar tot el vlog perquè, a diferència de la setmana passada, que ho vaig fer bastant bé, aquesta setmana no he fet com portar-me el dia. I em tocarà ficar-me el dissabte i el diumenge a tope, però per sort la setmana que ve és Setmana Santa, així que bueno, em puc permetre, en veritat. I no sé, demà no crec que faci res interessant, però bueno, intentarem fer el meu vlog interessant, xicos. No hauria d'haver gravat aquest clip, la veritat, perquè estic una miqueta com buf, però bueno. És un vlog, vull ensenyar la meva vida i al final potser he de ser realista, no sempre estarem amunt i avall, saltant, ballant i cantant, doncs potser hi ha moments que estic més low, doncs aquest és un d'aquests moments que estic més low. I ja està, i es pot ensenyar com qualsevol altre moment. Però bueno, espero que demà sigui un dia més guai i que ens ho passem tots superbé. Però bueno, ens veiem demà. Bones! Bueno, ja estem a dissabte, no he fet res en tot el dia, són ja com vora les 5, quasi 6 de la tarda i no he fet res, literalment. Aquesta tarda no crec que faci molt, jo crec que el que em dedicaré a fer ara és he d'ordenar l'habitació, que està feta un desastre, per això m'he sortit a gravar aquí, perquè està feta un desastre. I mira que ja la vaig ordenar. He d'ordenar l'habitació i crec que em dedicaré a mirar, repassaré coses de la universitat que tingui, encara que no les faci ara per organitzar la Setmana Santa i saber, plan, això ho has de fer en plan abans d'aquí, o per exemple, sé que el dilluns he de fer un treball en grup i sé que he de mirar alguns treballs, però no ho tinc jo molt clar encara. I també pues, jo crec que jugaré a alguna cosa, perquè bueno, els dissabtes, normalment els caps de setmana que em quedo aquí a casa, acostumo pues, a estar una mica així com sense fer res. Llavors també hauria de mirar si editar un vídeo o no, perquè hauria de pujar un TikTok, o bueno, ningú m'obliga, però m'agradaria. I a part hauria de mirar també de començar a col·locar tots els clips del blog per veure què tinc, però bueno. Aquesta nit no crec que faci res, perquè és que els he preguntat a uns amics en plan ei, esteu per aquí? Bueno, li vaig preguntar a una amiga meva si estava per Manresa per prendre alguna cosa aquesta nit i em va dir que estava fora, així jo crec que tampoc es farà res. Però ho puc preguntar pel grup a veure si algú s'anima, però no sé jo. Ara que ja comença a fer una mica més de bon temps, bueno, avui està com núvol, però perquè és un dia raro. Els dissabtes a vegades són raros, no? Pues, avui és un d'aquests dies raros. I ja està, la veritat. Ara estava veient un directe de Pokémon i m'he dormit per al directe. O sigui, t'imagines la situació. Però bueno. En fi, que també he de recollir la roba d'aquí un rato. Vaig a fer cosetes i us explico. Bueno, he aprofitat per centrar una miqueta la meditació perquè estava feta un desastre, he aprofitat per la roba que tenia per allà tirada, doncs l'he guardada, he fet una miqueta al llit, i aquestes hores he estat jugant una miqueta, perquè feia molt que no jugava un joc i he estat com tipus avançant coses, i a part he editat un TikTok que penjaré ja, quina hora és? De fet són les 8:15, o sigui, el faré ara, i ja així ho deixo fet. Tinc un altre per editar, però no sé quan ho faré, i crec que ara el que em dedicaré a mirar és, bueno, estava veient un episodi d'un podcast de la Dan, que no l'he descobert avui, no sé que tenia un podcast i està molt xulo, és recomanable escoltar-lo. I ara doncs aprofitaré per fer una miqueta de feina, miraré què tinc de feina i si puc fer alguna d'aquestes coses. Sí que tinc alguns treballs que són com molt fàcils de fer, així que podria deixar-los fets ja, però és que acaba de començar Setmana Santa, perquè ara això ja és tipus dissabte, no? Però Setmana Santa realment comença d'aquí una setmana, però bueno, les vacances de la universitat són així. I res, doncs ara em sembla que aniré a mirar els treballs que tinc, a veure quan els puc fer, que ho he dit abans que ho faria, però no ho he fet perquè he estat fent altres coses. De fet, he fet dues de les coses que us he dit, jugar i editar. I també exportaré tots els clips que necessito pel blog, els aniré exportant cap allà, cap a l'ordinador. Perquè normalment els blogs, no us ho havia dit, però els pujaré el dilluns com el primer, bàsicament, llavors dedicaré el temps de demà a editar-los. Realment demà no sé si gravaré alguna cosa o no. Potser gravo una miqueta, però clar, demà ja estaré editant. Però bueno, no sé per què us explico això, la veritat, no sé qui li estarà interessant. Però bueno, per cert, aquests plans tan guais que tinc, no és perquè tingui un trípode, és que vaig trobar-me l'altre dia una d'aquestes ventoses i allà doncs, amb aquesta ventosa puc fer com planos per on vulgui jo, o sigui, aquí, allà, en general, increïble. Això sí, tinc un coixí al terra perquè he de gravar-ho sense la funda del telèfon i dic, com es caigui el telèfon se'm trenca i com se'm trenqui se m'ha acabat el cachondeo. Llavors tinc aquí el meu coixí al terra en plan per si de cas. Però bueno, ens veiem ara. Mare meva, ja m'aniré a dormir, però
venia a despedir el dissabte i a dir que no he fet feina. No he fet feina, no he volgut fer feina perquè no dic, perquè faré feina si encara tinc una setmana per fer qualsevol cosa, no? Però sí que he estat jugant. I he estat jugant a un Pokémon que m'estic passant a la meva parella, que m'havia d'igualar, perquè estem jugant-lo junts, però va avançat. Llavors m'he igualat, ara ja vaig al mateix lloc on està ell, i així ens el podem passar a la vegada. I he aprofitat per jugar al Mario Kart, feia molt que no obria la Switch, i ara com que han anunciat la Switch 2 i hi ha el hype, no?, per la nova Switch, doncs m'ha donat per tornar a entrar a la Switch 1. I m'he estat jugant unes al Mario Kart, he estat mirant els Pokémons que tenia, perquè, poca broma, de tots els Pokémons que tinc totes les Pokédex completes, vull dir, sóc un viciat, realment. Ai, l'altre dia vaig mirar la meva illa de l'Animal Crossing, la pobra, que està plena de hierbajos, però bueno, no passa nada, és que no hi jugo, tio. És que la Switch jo, per mi, en plan, m'encanta, però com que ja, per mi ja ha flopejat, vull dir, ja estic esperant a la següent Switch, que no me la compraré quan surti, però per mi ja ha complert un cicle aquella consola. Hi ha jocs que no tinc i que m'agradaria tenir, però que no me'ls compro perquè són supercaríssims. Llavors, com que ja els jocs que tinc ja me'ls he jugat, tots no me'ls he passat, però quasi he passat, no sé. Per això estic com molt amb l'ordinador últimament. Però bueno, demà ja diumenge, últim dia de la setmana. Aquesta setmana ha sigut una miqueta més rara, no? Perquè hem començat la setmana com superagobiats, amb AVE, havíem perdut l'autobús, i ara aquest últim dia estan sent com super tranquils, super de flop, la veritat. Però bueno, crec que és una setmana més, com qualsevol, és el que vaig dir un altre dia, no tots els dies es pot estar amunt i avall, però bueno, m'agradaria algun dia fer alguna cosa diferent a YouTube. Estic pensant en algun nou contingut que portar, a part dels vlogs, i encara no sé què faré, però havia pensat en una opció que és fer un podcast. Vale, perdoneu que se m'ha tallat el vídeo que estava fent, però bueno, bàsicament això, que tinc ganes que surti la nova Switch, que no sé quan la podré jugar, però que la jugarem. I que nada, que ens veiem demà diumenge, últim dia, i a veure què faig demà. No sé si potser surto a passejar un ratet per despejar-me una miqueta. Però bueno, fins demà! Bones, què tal? Estem a diumenge ja. Plans per avui. Em sembla que sortiré a passejar un rato, us gravaré alguna cosa, si ho faig, i editaré. Començaré a editar per demà no tenir tota la feina. He de gravar algunes veus que vull ficar en el vídeo, i a part no he fet res, no tinc ni el projecte creat, o sigui que t'ho imagina't. Així que res, estaré un rato més aquí fent el vago, poquíssim ja, perquè si no sentirà el temps sobre, i després aniré a fer coses, aniré a editar. He recuperat la Switch, vull dir, robat, ja us vaig estar explicant, i vaig estar jugant un rato, i m'està tornant a agafar el gustillo, encara que no sé quin joc jugar perquè és que els tinc tots molt vistos, molt jugats, potser hauria de rejugar alguna cosa, no ho sé. Però bueno, ara que és Setmana Santa tinc temps per fer el que sigui. Menys la feina de la universitat, el que sigui. Bueno, al final no he sortit a passejar perquè feia un dia bastant fatal i dic que és que no em ve gens de gust un diumenge, a mi em ve de gust estar tranquil, he estat tot el diumenge en modo a la meva bola, sense fer res, bastant inactiu en general. I, bueno, he aprofitat per el que us he dit, no? He editat bastant el blog, demà encara em queda feina, però crec que la part més tediosa ja l'he feta. Però, bueno, em sembla que encara em queden algunes coses que, ja em fan una miqueta de pal, però, bueno, ja ho faré demà. A part, he estat ara jugant un rato amb la meva parella, que està bastant guai. Ens estem passant uns Pokémon, llavors ens hem passat un Pokémon que ens havíem de passar des de feia bastant temps. I res, ara ja aniré a dormir i demà ja nou dia, demà ja he de fer una entrevista que ja us explicaré al següent blog, he de fer una entrevista per la universitat, però això ja correspon al blog de demà. Així que espero que us hagi agradat el blog d'aquesta setmana, ha sigut una setmana més tranquil·la, ha sigut una setmana més relaxada, no? No ha estat tant com la setmana passada que si el viatge, que si amunt, que si avall, que si plan per aquí, plan per allà. Ha estat una setmana més normal, que al final és com no tota la setmana es pot estar com la setmana passada, però jo m'ho he passat bastant bé. Sí que és veritat que ha sigut una setmana més dura, per mi almenys ha estat més dura, amb bastant d'ànim, per exemple, ha estat una mica diferent, però no passa res, al final la vida és així. Així que res, espero que us hagi agradat molt aquest vlog, si us ha agradat us podeu subscriure, donar like, podeu comentar-me, sobretot m'encanta quan em comenteu i em poseu coses, i res, ens veiem la setmana que ve.